És un llibre molt interessant que mostra els sentiments d'un adolescent com nosaltres, que al final s'arrepenteix de tot y eso. Es la hostia. Que es muy guapo y va de cosas que pasan, la verdad, y no sé más. ¿Pero te lo has leído o no te lo has leído? Sí. Bueno, al mig. ¿Se lo ha leído? ¿No se l'ha leído? No. Oh! Bueno, ho vaig seguir llegint i jo et dic sincerament que el recomano, aquest llibre. És la hòstia. Què és el que més t'ha agradat? Al final ha sigut molt preciós que som. Com et dius tu? Jo? Sí. Artur. Ets el meu doble o què? Sí. I t'ha agradat el llibre o què? Molt, molt. Jo el recomano perquè m'ha agradat. Bé, Oriol, què vols dir a la gent que t'està veient ara? Que me están Els teus fans, va. Al meu fan. Espérate. Primero hay que pensarse en el papel, hombre. Pues era la situació de la nena i és molt sentimental. Com són els nanos de tercer? La promoció de tercer què tal és? Bona o són una mica moguts? Molt xerraires, però molt bons. Que els teus llibres són molt interessants i que els alumnes és tot un plaer que et puguin veure en persona i que expliquis la teva vivència com a escriptor, que per nosaltres és tot un aprenentatge. I l'any vinent et tornem a esperar. És un llibre que et fa sentir coses que potser no t'expliques a simple vista, però quan te'l llegeixes comprens la realitat. A mi aquest llibre hi ha hagut escenes que t'han emocionat i d'altres que t'han insulat. Porque hay partes que me han hecho llorar. Es la hostia. Y eso.